Enguany dediquem el Correllengua a recordar Maria Mercè Marçal, poeta, novel·lista, traductora i assagista. Va néixer a Ivars d'Urgell el 1952 i va morir a Barcelona l'any 98. Fou una de les veus més innovadores de la generació dels 70 dins de la línia surrealista. Ensenyà llengua i literatura catalanes i va dur a terme una important activitat com a conferenciant i assagista sobre el feminisme i la literatura. La seva poesia gira al voltant de la identitat femenina, l'amor, la solitud, la incomunicació, la passió, la maternitat, la rebel·lió, etc. N'esdevenen subtemes. Compromesa fins al moll de l'os, va saber condensar el seu pensament en uns pocs versos al poema Divisa. A l'atzar agraeixo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i erter vol atzur de 3 voltes rebel. Per començar aquest homenatge, Clara Ormazaba, l'alumna de segon de batxillerat, ens comentarà els poemes de Maria Mercè Marçal que escoltarem tot seguit. Començarem amb un poema extret del poemari Bruixa de Dalt, un dels més coneguts de l'escriptora d'Ivars d'Urgell. Es tracta del poema novè on la bruixa hi és present, com en la resta de composicions per representar el poder de la dona negat per la cultura. La bruixa portarà dol perquè no aconsegueix alliberar-se dels problemes de les dones. És el símbol de la dona que es revolta, que s'enfronta a l'ordre establert. Amb la veu de Guillermina Mota, escoltem tot seguit aquest poema barreja d'elements meravellosos, de la natura i també rurals. Ets present com un déu, com un diable. Avui t'he vist de cap a peus vermell i assassinant l'aranya del castell i a les mans dur la copa, sóc culpable. Culpable a mitjanit i el tom del dia, quan l'herba lliga amb foc per al festí, el llac i el cel l'astre fan camí, l'aigua m'acull amb braços de follia. S'obren de cop portes i finestrals, avui l'amor té gos d'aventurera i em fa plaer l'estrella i la mestral. Veig papallones i les deixo enrere, vull pressa miniatura per respirar del vent, envolta bruixa i engranera. Ets present com un déu, com un diable. Avui t'he vist de cap a peus vermell i assassinar l'aranya del castell i a les mans dur la copa, sóc culpable.